Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dimecres, 20 d'abril. Avui, a la segona part del programa, en el temps de l'entrevista, volem repassar algunes de les obres, de les moltes obres previstes o ja en marxa que hi ha en aquests moments a la ciutat de Tarragona. Un segon trimestre de l'any que comença amb algunes novetats importants, de les quals en volem parlar durant els propers minuts amb Xavi Puig, el conseller de Territori i Mobilitat de l'Ajuntament de Tarragona. Xavi Puig, molt bon dia. Bon dia a tothom. Comencem pel més immediat, per l'actualitat d'aquesta setmana. Comencem al rovell de l'ou de la ciutat, al carrer Canyelles. Comencen ja les obres de transformació d'aquesta via tan important, molt curta però molt important, entre la plaça Corsini i la Rambla Nova. Per aquells que encara no ho sàpiguen ben bé, què s'hi farà? Com serà el nou carrer Canyelles? El nou carrer Canyelles adoptarà una forma de placeta. És a dir, un espai on els vianants són els protagonistes, el cotxe és un element que no hi té cabuda, no hi té el protagonisme que té el vianant, que passa a assumir-lo al vianant. El cotxe podrà circular en casos d'emergència, en casos de necessitat, però no com una circulació normal. I serà un carrer que donarà la porta d'entrada, serà la porta d'entrada de l'entorn de l'illa Corsini, des de la Rambla, amb la doble lògica d'un carrer que és entrada i, per tant, perquè la gent transiti, perquè s'hi passi, i amb la lògica també de que sigui un lloc per estar-s'hi, per conviure, per compartir, és a dir, amb bancs, punts d'ombra, vegetació, etc. Per tant, serà tot això, una zona enjardinada perquè la gent pugui estar-s'hi, perquè la gent pugui entrar d'una manera, jo crec que molt més vella, amb ve alta, que no pas ara, i amb el protagonisme que mereixen els vianants. Segueix la lògica de donar-li importància al vianant, que és la que volem per aquest i molts altres indrets de Tarragona. Quan calculen que duraran aquestes obres? 4 mesos, aproximadament. És a dir, que l'estiu, o com a mínim per Santa Tecla, podríem dir, no? Amb l'arrencada del nou curs, sí, estarà a punt. Sí, sí, la voluntat i la previsió és que per Santa Tecla estigui el carrer Canyelles acabat. Aquest és un punt de partida, per dir-ho d'alguna manera, del que hauria de ser la futura illa Corsini? És a dir, preguntat d'una altra manera, el model del carrer Canyelles s'exportarà potser a alguns altres carrers del voltant del mercat? Sí, a poc a poc, sempre de manera contigua, per anar donant un efecte de taca d'oli respecte de l'entorn de Corsini, amb aquesta importància dels vianants, amb aquesta lògica de la superilla, amb la lògica de que el cotxe cada cop sigui un element més per els elements bàsics de la vida del barri, recollir, carregar, persones grans, persones amb mobilitat reduïda, comerços i prou, i una importància més gran dels vianants a tot el que és aquest entorn, que en el seu sentit més ampli va de la Rambla Nova al carrer Gasòmetre, del carrer Unió al carrer Ramon i Cajal. I en aquesta taca d'oli el proper pas quin seria? Ho tenen decidit? No, hi han diversos passos que s'aniran seguint. No tots seguiran la mateixa lògica. Carrer Canyelles és una intervenció ambiciosa, és una intervenció amb el seu mig milió d'euros, és una intervenció des d'aquest punt de vista doncs important. Hi haurà intervencions que seran més tàctiques i hi haurà intervencions que tindran fonts de motivació diferents. És a dir, tot l'entorn de l'illa de Corsini té 3 protagonistes. Veïns, comerços i cultura, el patrimoni. Pensem que tenim el Fòrum de la Colònia. El Fòrum de la Colònia implicarà també una intervenció amb la seva peatonalització de carrers enganxada a l'entorn de Corsini. Per tant, a poc a poc anirem fent aquestes intervencions. Fòrum de la Colònia és una propera intervenció, per seguint el fil de la pregunta, respecte d'una peatonalització feta amb aquestes característiques. Però hi ha altres talls de trànsit que poden tenir un caràcter més tàctic i que no tenen per què implicar una obra arquitectònica com la de Canyelles. Per aclarir només això del Fòrum de la Colònia, aquí estem parlant d'una intervenció en el monument, però també d'una intervenció en el carrer Cervantes, no? Sí, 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 correcte. Ja que estem al carrer Canyelles, sí que hem començat aquí l'entrevista, en aquesta zona central de Tarragona, tenim també un projecte en marxa que acaba de començar, el carrer Ixar, que va de la Rambla Nova al carrer Stanislau Figueres. I aquí ha començat la construcció de la primera zona de jocs infantil inclusiva de Tarragona. Expliqui'ns. Va haver-hi un altre parc infantil inclusiu a Bonavista, diguéssim que seria el primer, que és del centre de la ciutat, que per altra banda és la zona de ciutat on hi ha més densitat de població, viu més gent, i hi ha menys parcs infantils per habitant, i per tant hi tenim una carència, una necessitat de generar més espais per canalla, i això és el que fem. És a dir, detectem que aquí hi ha una carència important, generem aquesta mena d'equipaments que d'alguna manera venen a enviar el missatge de que el centre de Tarragona és un bon lloc per ser papes i tenir canalla, perquè entre d'altres tenim també equipaments infantils suficients. Per tant, primer,
cobrim aquesta necessitat de falta de parcs infantils, i segon, el fem amb caràcter inclusiu. És important remarcar que el caràcter inclusiu, el caràcter pretesament universal i inclusiu, no el dona un joc o un altre, sinó que en tot cas el dona el conjunt del parc. És molt difícil, per no dir que és impossible, fer que un joc pugui respondre a totes les característiques i necessitats de la canalla, que com la gent gran són molt diversos tots. Per tant, el que tu amb el que pots jugar és cobrir unes determinades necessitats amb cada un dels jocs, i que la suma dels quals pretengui ser el més universal possible, que sempre serà el més universal possible, mai en termes absoluts. Llavors, el parc inclusiu és en aquest sentit, amb el sentit de que canalla de moltes característiques diferents i està convidada i no serà exclosa per venir al parc a jugar amb aquest, amb aquell altre joc d'allà. I, a més, també juguem, per entendre'ns, que hi hagi elements, doncs, per nens amb dificultats motrius o amb dificultats de mobilitat, nens amb diversitat funcional o diversitat sensorial, de diversos tipus de sensorial, o també amb jocs que són coneguts com convencionals. Per què? Per què posem jocs també convencionals? Perquè el que no volem generar és un espai que sigui només per nens que es pugui entendre que tenen algun tipus de discapacitat. És un parc que pretén ser universal i, per tant, ha de ser un punt de trobada i de relació. És per això que el fem d'aquesta manera. Per tant, aquí hi haurà uns jocs. Alguna intervenció més en el carrer, o simplement és col·locar aquests jocs inclusius en aquest tram que queda lliure ja de circulació de trànsit des de fa temps? Tots els jocs que col·locarem, i tot el cautxo que col·locarem i que es col·locarà després, no va directament sobre l'asfalt, sinó que hi ha un cautxo de colors bonic i que dona seguretat a l'entorn. I, en general, remarcar que és una intervenció bastant tàctica, és a dir, és un carrer que en el seu moment era lúgubre amb aquell edifici que li donava ombra. Crec que de les millors coses que va fer el govern anterior va ser fotre a terra aquell edifici, perquè va obrir la llum d'un carrer que ens el va fer d'alguna manera descobrir. De veritat que remarco que és una intervenció en aquest sentit molt bona, encara que ho poguéssim fer més o menys forçats, és una molt bona intervenció. I des d'aquest punt de vista veiem que era, home, convertir això en un aparcament de motos no era una intervenció que fos un guany per la ciutadania. L'aparcament de motos el generem, perquè ara el generarem en molts altres espais diversificats del centre de Tarragona, i aquí podem generar un espai de trobada i de convivència, en aquest cas amb la canalla més petita i també amb els pares, que jo crec que serà molt interessant. Mm-hmm. Senyor Puig, seguim allà al costat. Aquí sí que tenim un projecte que no ha començat encara, i li pregunto en quin moment està la previsió de transformar el carrer López Pelaez, aquell tram també que hi ha molt curtet, al costat d'Estanislau Figueres, i de Josepa Massanés. Com està aquest projecte? López Pelaez. Projecte fet. El finançament europeu, aquí s'ha guanyat un Next Generation, amb aquest carrer i també amb el Canyelles i els aparcaments dissuasius i la digitalització dels busos i els busos d'hidrogen, o sigui, tots aquests projectes de baixes emissions van fer que guanyéssim com a ciutat un Next Generation, que crec que és una fita important a remarcar. Per tant, tenim el projecte, tenim el finançament i ara estem fent, doncs, la licitació. Estem amb el tema de la contractació. Anirem el més ràpid que podrem i tenim la voluntat. De fet, tenim la voluntat i la missió de tenir adjudicada l'obra abans de l'octubre vinent, i tant abans com puguem. I, per tant, anem amb aquesta ambició de que sigui una obra que pugui estar feta i acabada aquest any, o, en tot cas, acabant-se a principis de l'any que ve. Molt bé. Canviem d'escenari. Anem més cap a la part baixa. Ja també tenim un projecte anunciat ja fa mesos, que és la reforma del carrer Orosi entre l'estació de tren i el carrer Apodaca. També, així ho havien anunciat, per donar més espai, no?, als vianants. En quina situació es troba aquest projecte? Carrer Orosi, perquè tothom ho entengui, segueix la mateixa lògica que López Pelaez i que Canyelles. És a dir, anem a generar, no està ben dit en català, però peatonalització, potser podríem dir... Sí, hem de buscar una paraula, no? No, i probablement sigui peonització. El que passa és que peonització, peo si és correcte en català, i per tant una peonització a l'entorn d'Orosi vol dir traguem-nos del cap aquesta imatge que tenim ara de carrer gris, brut, amb molta calçada pels cotxes i amb una vorera molt destartalada, i diguéssim que amb un mal disseny per la convivència ciutadana. Imaginem-nos un carrer en plataforma única, elevada, que si hi passa un cotxe està entrant en una zona de prioritat de vianants i, per tant, en una zona de prioritat invertida respecte del cotxe, que generi un xamfràs amb bancs i que siguin punt de trobada i que tingui una dignitat amb una vegetació també adequada al carrer, bonica, i que d'alguna manera t'arregli una de les entrades de Tarragona, que és aquella de la gent que ve des de l'estació. En quin punt tenim? Tenim el finançament assegurat amb el PAM de la Diputació,
que ja està aprovat i que, per tant, es pagarà doncs, amb un PAM que vam guanyar a la Diputació. I tenim el projecte fet, ultimant uns retocs que els serveis tècnics van requerir a l'arquitecte que l'està fent i que, per tant, ara l'està acabant, i un cop el tindrem fet, el posarem a contractació. Per tant, la idea és que sigui una obra que comenci també, que comenci en guany, i si pot ser que acabi en guany o que vagi a cavall entre en guany i l'any que ve. Molt bé. Això a la part baixa, a tocar de l'estació, també a la part baixa, però encara més a tocar del mar, al barri del Serralló, aquí hi havia la previsió, i no sé si el projecte ha començat a redactar-se o no, de peatonalitzar, encara que, com deia el conseller, és... Peonitzar. Dubto, eh? Li poso no, encara no existeix, ens no. Ho estem inventant ara. Ho estem inventant. En aquest programa. Sí, sí. Molt bé, doncs peonitzar. En tot cas, a mi m'agrada més dir carrers d'ús preferent per a vianants o exclusius per a vianants. I aquí al Serrallo hi havia la intenció de fer aquesta transformació de dos carrers, Gravina i Sant Pere. Això s'ha començat a treballar o encara no? Gravina i Sant Pere i els carrers que els uneixen, eh? Vull dir, perquè... És a dir, tot l'interior pràcticament del barri. Tot l'interior del barri, el que és el pinyol de la part vella del barri del Serrallo, anem amb el projecte de peonitzar-lo també. El projecte el tenim pràcticament acabat, vull dir, ja el vam fer en el seu moment, ja vam fer l'adjudicació de qui l'havia de redactar, l'han estat redactant i el projecte està pràcticament a les acaballes pel que fa a la seva redacció i, per tant, esperem que arribi el moment de poder visitar el barri amb l'alcalde i ensenyar-lo i compartir-lo amb els veïns i que ens en diguin la seva. Però aquest projecte ja el tenim pràcticament fet. Un cop estigui fet i aprovat com a tal, doncs també el mateix, l'enviarem a contractació i haga ser. Amb pressupostos per més endavant, m'imagino, no? Diners destinats pel proper exercici. Tenim una part important dels recursos, no tota, perquè diguéssim que el que hem fet és de més ambició del que era la perspectiva inicial, és a dir, tot això va començar fa 3 anys amb la pretensió d'arreglar la qüestió del cablejat, i vam dir, home, fer per fer val la pena fer una intervenció integral, i aquesta intervenció integral va ser aquesta peonització, i hi ha hagut una sèrie de millores en el procés d'elaborar aquest projecte i en el procés també de parlar amb els veïns que han comportat doncs, que la despesa s'incrementés fins al punt d'allò que era adequada, de manera que si al principi hi havia una previsió de costos, ara hi ha una previsió de costos que se'n va més cap als 600.000 euros, 600 i pico mil euros, que no pas cap als 150.000 o els 300.000 inicials. Tenim una part important d'aquests recursos, però no la tenim tota. Confiem aconseguir l'altra part de recursos, i a més tenim tota la confiança en fer-ho, o bé obtenint-los amb un Next Generation bastant guanyador, o bé obtenir-los a través d'un modificatiu de crèdit, o bé amb el proper pressupost. No passarà, això sí que puc dir, no passarà que tenim el projecte fet i no trobem els calés per fer-lo. Si tenim el projecte fet, traurem els calés de sota les pedres per pagar-lo i fer-lo. La intenció seria començar abans que acabi aquest mandat, és a dir, abans d'un any? La intenció, jo crec que tothom comprendrà, i a més sóc bastant franc al dir-ho, és que totes aquelles coses que portem treballant les puguem començar i acabar durant aquest mandat, perquè volem que es vegi l'obra del mandat, no volem, per entendre'ns, jo crec que és normal, no? Vull dir, és el fruit de molta feina, moltíssima feina, moltes vegades la gent no ho sap, però quan es veu que s'estan posant que s'estan fent les obres al carrer Xar o a qualsevol lloc, o a la plaça Catalunya Sant Pere, on sigui, sembla que la decisió la prenguessis la setmana passada. Aquí hi ha un treball previ que fa por a molt tècnic, polític i a vegades també burocràtic, feixuc, i l'obra és la culminació de tot allò. I per tant, òbviament, després de tanta feina amb tants projectes, perquè podem parlar aquí de projectes durant hores, tenim ganes de que es vegin i que llueixin, clar. Ara li anava a preguntar, i ja hi ha la ciutat, en aquest recorregut per la ciutat, li anava a preguntar per la plaça Catalunya de Sant Pere i Sant Pau, això sí que està ja en marxa. Què suposa aquesta reforma? És una reforma molt interessant perquè fa la plaça més gran del que era, suposa un canvi conceptual de la plaça. La plaça era una plaça molt vella, molt inaccessible, molt atutinada pel pas dels anys, amb un encant i una llum que jo crec que és molt pròpia de l'entorn de Sant Pere i Sant Pau, barri elevat, en aquest cas amb unes cases no gaire altes, una plaça oberta, per tant, amb una llum molt xula. Aquí què hi farem? Farem una plaça totalment accessible, amb molta verdor, amb elements d'ombra importants, amb un doble joc, un espai
espai més diàfan perquè sigui un punt de trobada i on hi passin coses, trobades veïnals, assemblees de barri, festes majors, el que sigui, i una zona amb arboreda, una zona amb vegetació per generar punts d'ombra, molts bancs i punts de trobada, part de jocs infantils, font, etc. Jo crec que serà un guany important. S'eliminen algunes places d'aparcament i es genera més espai pels vianants, no totes, és a dir, també se'n conserven moltes. Jo crec que és un guany en la mateixa línia de la peonització, potser una mica més relativitzada en aquest cas que en d'altres, però jo penso que el que fem és renovar una plaça que estava fatal i que estarà, que lluirà i que serà un goig pel barri, igual que d'altres. A Sant Peri Sant Pau també hi havia la intenció de reformar la plaça de la 5a promoció? Per això, dic, entre altres, pensant, per exemple, en aquesta. I això, aquest projecte està redactat o no, encara? Projecte fet, actualització de preus feta, tenim, a més, la fórmula jurídica per fer-ho, perquè fins que no la vam trobar, per entendre'ns, la tardor passada, no hi havia una fórmula jurídica, i el que el govern anterior deia era... Bueno, deia que no es podia fer, però va deixar un cartell ben gros que deia que l'anaven a fer, i va estar durant molts anys allí prometent una cosa que no eren capaços de fer perquè no havien trobat la fórmula. Nosaltres sí que hem trobat la fórmula. Hi haurà una sessió dels propietaris durant 30 anys a l'Ajuntament. Aquesta sessió és la que ens habilitarà per fer la reforma pertinent. Aquesta reforma la farem en tot el que és la impermeabilització de la plaça, que és la part més cara. Recordem que aquesta plaça no només té un problema estètic de portes en fora, sinó que cap a sota té un problema d'infiltracions d'aigua importants, i per tant hi haurà un treball conjunt. Els propietaris dels aparcaments de sota hauran de fer una actuació en el seu sostre, per entendre'ns, però la impermeabilització, que és la part més cara de la història, i tota la renovació de la plaça de dalt la farà l'Ajuntament, perquè els és inviable als propietaris de poder-ho tirar endavant. Ho farem nosaltres, tenim la fórmula, i ara el que estem fent és treballar amb els tècnics i amb els propietaris l'autorització que ens han de fer, perquè la fórmula jurídica implica que ens han de fer una autorització per unanimitat d'aquesta sessió, i un cop feta l'Ajuntament farà aquesta inversió, enviarà contractació. Tenim els calés també, i tenim els calés perquè vam fer una cosa que el govern interior va intentar moltes vegades però no se'n sortia, i nosaltres sí que la vam fer, que és una venda de patrimoni important. La gasolinera que hi havia a Sant Pere i Sant Pau va implicar un ingrés per l'Ajuntament, que els tenim per aquesta plaça de 670.000 euros, crec recordar, i aquesta quantia va íntegra a renovar aquesta plaça tan emblemàtica del barri. Això a Sant Pere i Sant Pau. Sant Salvador també tenen a punt, crec que haurien de començar aviat les obres, de la zona lúdico-esportiva. Sí, a Sant Salvador ja ha estat adjudicat el projecte. És un projecte que té de molta envergadura, és un projecte que servirà, per entendre'ns, entre el barri de Sant Salvador i Sant Ramon, però al vell mig del que és el conjunt del barri i a prop de tothom caminant, hi ha un gran solar, que és un gran descampat, que és municipal i que allí no és un socarral, no hi passa res. Doncs aquest gran solar el convertirem en una gran plaça multiesportiva a diversos nivells, perquè hi ha un desnivell i per tant hi haurà, diguéssim, que tres terrasses, per entendre'ns, i que té la lògica de generar un punt de trobada de gent de totes les edats, nens i nenes, iaios, iaies i joves i, en fi, de totes les edats, de tots els sexes i de tota condició, per poder-hi jugar. Per què? Perquè generarem allí una explosió d'oferta, diguéssim, esportiva. Des de un teatre TikTok, un escenari TikTok, zona de patinatge, jocs infantils, esports per gent gran, calistènia, taules d'escacs, ping-pong, és pista Fubito, allí hi haurà de tot. I com que hi haurà de tot, serà molt interessant veure que, de manera, altre cop, inclusiva, des de la perspectiva global, intentem convidar tothom a que hi hagi un punt on es puguin trobar, un punt on les diverses generacions puguin practicar esport, que és la cosa més saludable. En aquesta passejada per la ciutat hem començat al centre, hem baixat a la part baixa, Serrallo, Sant Pere i Sant Pau, Sant Salvador. No sé si hi ha alguna altra d'aquestes obres micro, jo li dic microurbanisme, no? A la zona de Ponent, a Torreforta, sí. Bonavista, per exemple, n'hi ha? Sí, n'hi ha. Bueno, micro són... No, potser no són macro, però són meso. És a dir, que és el nivell mig entre micro i meso. Ho dic perquè, per mi, micro són allò, 50.000 euros. Aquestes obres que valen 400, 500 i 600.000 euros són obres de bastanta envergadura. Si se n'anem a Ponent, estem arreglant... Ara ja s'està fent una rotonda important que arregla una entrada a Tarragona per...
per la carretera de València, a l'alçada d'Icomar. Davant d'Icomar s'està fent una gran rotonda amb vegetació, una rotonda bonica que dignificarà l'entrada de Tarragona i ordenarà la mobilitat molt caòtica que hi ha en aquell espai. Aquesta rotonda s'està fent, s'està finançant amb un operador privat que està al costat, però és una rotonda d'un milió d'euros i, per tant, no és una rotonda qualsevol. Parlant de rotondes, a Llevant també estem arreglant les dues rotondes que ens connecten a la zona del cementiri i a la zona del dipòsit de vehicles amb la carretera de Llevant. S'estan fent rotondes, això ho està portant l'Elvira Vidal, unes rotondes amb marges de pedra seca, doncs, perquè quedin endreçades i boniques, perquè no era digne tal com ho teníem. Seguint pel cantó de Ponent, estem arreglant el camí vell de la Canonja, entre, bàsicament, a l'entorn de Torreforta, tocant pràcticament amb Riu Clar, una zona que no estava urbanitzada, que era un reclam dels veïns de tota la vida, i que ho estem endreçant i ho estem precisament urbanitzant i dignificant. Tenim també amb la zona de la granja, a davant de l'Institut de Torreforta, un projecte que ja hem enviat a contractació, l'hem acabat i l'hem enviat a contractació. És un projecte per generar una gran zona verda entre l'Institut de Torreforta i la T11, que amortiui la contaminació acústica i que dignifica un espai que ara és un descampat bastant insalubre. I després també tenim altres projectes, com per exemple l'aparcament de la Floresta, que s'està treballant, s'està redactant aquest projecte de l'aparcament dissuasiu de la Floresta, que aprofito per dir que serà gratuït i no serà de pagament, perquè no tindria massa sentit fer-lo de pagament allí, però que el que generem és que estigui ben il·luminat i no sigui insegur com fins ara, i que tingui una capacitat molt més eficient d'aparcar vehicles en un terra que sigui asfaltat i que sigui en aquest sentit més accessible. Estem fent també, redactant el projecte multiesportiu com el de Sant Salvador, a l'entorn de l'Albada i el Parc Riu Clar. Entre l'Albada i el Parc Riu Clar també hi ha un gran solar municipal que no hi ha res i que el que hi haurà serà també zona multiesportiva, que serà de molt d'interès per aquests dos barris, però també pel conjunt dels barris de Ponent, que ho tindran a un tiro de pedra. I després, doncs, hem fet diverses intervencions a Bonavista, com per exemple arreglar l'entrada, fer una vorera entre Bonavista i Buenos Aires, diverses intervencions més micro, com diu vostè, però també tota la gran intervenció d'arreglar totes les entrades i sortides del barri de Bonavista i les seves connexions respecte de Camp Clar a través del Pla Parcial 10, que és una obra milionària i, per tant, que té un impacte molt gran. En números rodons, quants diners s'està gastant, doncs, o es gastarà en aquests mesos l'Ajuntament en aquestes obres que estem comentant? Bueno, tot això són uns quants milions d'euros. No, que no s'atreveix a quantificar, perquè a més estem parlant de moltíssimes coses, clar. Es pot quantificar, no és difícil, però estem parlant... Li pregunto. Estem parlant... tot plegat de més de 5 milions d'euros, fàcil. I tot això sense pressupost propi per aquest 2022. Sí. Es pot governar, doncs? Es demostra, amb aquest repàs a les obres, que vostès poden continuar governant fins al final del mandat, encara que no hi hagi pressupost? Rotundament sí, clar que es pot governar, ho estem fent, i jo crec que ho estem, sincerament, bueno, no m'he de posar en nota jo, però ho estem fent el millor que podem, diguem-ho així. I per tant, sí, tot això que acabo de dir, jo crec que és un, amb tots els respectes, però és un canvi bastant espectacular en 4 anys respecte al que havíem estat vivint fins ara. I, per tant, és clar que es pot governar. Gràcies a que hem aprovat pressupostos i hem tingut crèdit per poder tirar endavant totes aquestes coses que estic dient, i gràcies a que hem fet els respectius modificatius de crèdit enguany per poder sortejar la situació d'uns pressupostos prorrogats intentant fer coses per la ciutat. Ara bé, també li diré... qui perd no tenim pressupostos és la ciutat de Tarragona, és a dir, si tinguéssim pressupostos tindríem encara més força per fer més coses. I per tant, de veritat, no hi perd ningú més que la ciutat. Per tant, lo interessant seria, penso jo, que l'oposició ens critiqués, que diguessin que ells tenen un model millor i totes aquestes coses que ja s'entén, però que algú tingués l'elegància d'abstenir-se per permetre que els comptes de la ciutat, que són expansius i que permeten fer inversions, doncs no penalitzin la ciutadania. No ha estat el cas. Amb això ens està dient que intentaran tornar a portar pressupostos al plenari, uns pressupostos nous? No, és el que deia. El que deia és que a la ciutat hi guanya si hi ha uns pressupostos, i que és millor que la ciutat hi guanyi al marge de la picabaralla política que hi pugui haver. I que és dolent que la picabaralla política s'acabi traduint en impedir que la ciutat pugui disfrutar d'uns pressupostos. Per acabar, una altra de les prioritats del govern i del conseller Xavi Puig en aquest mandat està sent el tema dels carrils bici, el tema de la mobilitat sostenible. Després del carril bici educatiu estrenat ara fa 4-5 mesos, hi ha el projecte d'allargar el carril bici pel carrer Pere Martell, des del Ramon i Cajal, fins al mar, fins al Serrallo, fins al moll de costa. Aquest tram, que ara es comença a redactar i que es comença a parlar amb els veïns i afectats de la zona, seguirà el mateix model que el primer tram, el que va de la plaça Imperial fins a Ramon y Cajal?
Hi haurà una diferència. Hi haurà, o sigui, aquest tram té molta importància perquè és el carrer Pere Martell. El carrer Pere Martell és important en si mateix i per la capacitat de cohesió que té respecte a la zona alta de la ciutat i la zona baixa de la ciutat, tot l'entorn de la part baixa i el Serrallo. Per tant, té una funció molt important a l'hora de connectar els barris de Tarragona. I aquesta aposta ja va començar amb el carrer Pere Martell i, per tant, entenem que aquest carrer Bici té tot el sentit que continuï fins a l'entorn de la resta de Pere Martell, part baixa i barri del Serrallo, amb Nàutic. Li donarà molta més utilitat a la xarxa de carril bici perquè estarà molt més ben connectada. Això no anirà només sol amb el carril bicicleta, sinó que serà un asfaltat, una renovació de tot l'asfaltat del Pere Martell, el qual li fa falta, perquè està molt atrotinat. I recordem que tot això ve perquè vam dir asfaltem el Pere Martell perquè està abandonadíssim i no volem que estigui abandonat. D'acord? La diferència serà que parlarem amb els veïns, és a dir, parlem amb tots els veïns que vulguin parlar, és a dir, que estem oberts a parlar amb tothom, no només faltaria, amb totes les entitats que ens demanin de parlar-ne, en parlarem, amb la finalitat d'explicar com és aquest projecte que tenim i quines observacions ens han de fer, és a dir, si tenen inquietuds, si tenen pors i es poden resoldre d'una manera o d'una altra, o si s'ha de modificar alguna cosa al projecte, si hi ha algun problema amb les càrregues i descàrregues, el que sigui, les observacions que s'hagin de fer ens enriquiran el projecte i, per tant, el volem fer de manera el més participada possible. I, per tant, és amb aquesta vocació que però vostès, de moment, com a equip de govern, no tenen una proposta concreta de carril per portar-la als veïns. I tant. I ens la pot explicar? Si serà, com a mínim, el que li preguntava, si serà pràcticament igual al primer tram. Per fer-nos una idea, no? Estem al carrer, a la plaça Imperial Tàrraco, baixant, a mà esquerra, tenim el carril bici, després hi ha un carril d'aparcament, dos carrils de cotxes i l'altra vorera, no? La de la dreta. Per dir-ho d'alguna manera, serà així, més o menys? Sí, la proposta del model és aquesta. Es pot revisar, si de la discussió amb els veïns creiem que s'ha de revisar. Però si hi ha aquesta proposta és perquè, des del punt de vista dels enginyers de la casa, després de comparar el carrer Pere Martell amb altres carrers similars de ciutats que tenen molta més experiència fent carrils bici que nosaltres, que ens estem estrenant, com puguin ser, per mirar a prop, Barcelona és un referent amb això, però poden ser altres ciutats com Utrecht, Amsterdam, Copenhagen o la que sigui, o Vitoria. Però per mirar el cas de Barcelona, els carrers amb una tipologia similar s'opta per l'estratègia de posar el carril entre la vorera i l'aparcament. Per què? Perquè si ho fas així, el carril queda protegit, el carril queda perfectament protegit de la circulació d'autobusos i altres vehicles. Si no ho fas així i poses l'aparcament entre el carril i la vorera, tots els cotxes que aparquen han de trepitjar el carril bicicleta i és una gran vulnerabilitat, portaria un problema d'accidentalitat. El que es pretén amb el carril bici és generar seguretat. Que els vianants vagin segurs per la vorera sense ningú que els pertorbi, ni bicis ni patins, que els cotxes puguin anar més tranquils per la calçada sense ningú que els pertorbi, particularment patins, i que el carril bicicleta sigui un lloc amb prou seguretat com perquè un pugui pensar que el seu fill pot anar a l'escola amb aquest carril perquè és segur. Busquem maximitzar la seguretat. És per això que apostem per aquest model i ja explicarem davant dels veïns, però bueno, oberts a propostes que siguin millors, només faltaria. I acabo, senyor Puig. Cal difondre i faran promoció o difusió del carril bici educatiu o dels carrils bici en general o de la mobilitat sostenible en general a Tarragona? Ho dic perquè segurament l'ús del carril bici educatiu estrenat fa uns mesos, fins ara està sent més aviat escàs. Depèn de si mirem la zona entre els campus o mirem la zona més de la plaça Imperial Tàrraco. La zona més de la plaça Imperial Tàrraco és més un final de recorregut, ara mateix, on porta encara enlloc, perquè encara no està feta la connexió amb Ponent. Recordem que amb l'estat tan impactada una ampliació del pont del Francolí per tal que vianants, bicis i patins tinguin espai segregat i ampli per poder circular bé entre aquella part de la ciutat amb 40.000 persones i la part del centre amb 70.000, és a dir, una connexió de molta cohesió, i per connectar amb un Pere Martell que tingui un sentit, és a dir, que porti a algun lloc, és a dir, que porti a la línia de mar i que porti a la línia de la part baixa. Per tant, aquí calen dues coses. Una és generar una xarxa cohesionada, que encara no la tenim, i cal generar una xarxa cohesionada, i cal llavors fer polítiques d'estímul, polítiques d'incentiu, també les farem. Les dues coses calen, però pensem que és important fer un canvi de mobilitat. No és una cosa que es faci perquè està de moda, sinó perquè és una necessitat davant del canvi climàtic. Doncs amb aquest missatge acabem, tanquem aquest repàs amb moltes de les obres que estan en marxa en aquests moments o en projecte a la ciutat de Tarragona que avui hem compartit amb el conseller de Territori i Mobilitat de l'Ajuntament de Tarragona, Xavi Puig. Xavi Puig, moltes gràcies, que vagi molt bé, fins la propera. A vostès. Avui amb el tinent d'alcalde responsable d'aquestes àrees de Territori i Mobilitat hem compartit aquesta estona del Bon Dia Tarragona.